I continua el degoteig de tancament de grans franquícies al centre de Granollers. Segons ha publicat el 9-9 aquest dilluns, dissabte que ve tancarà la botiga Mangoman que hi ha al carrer Santana de Granollers. Aquesta botiga s'uneix als tancaments recents de marques d'Inditex com Massimo Dutti o Bershka. També va tancar just després del confinament la botiga Mango de moda per dones. Aquest, però, era un establiment franquiciat i no controlat directament per la cadena, com si que ho és Mangoman. El sector comercial de Granollers viu en aquests moments una etapa de canvis provocada per l'increment de les vendes online i pels efectes de la pandèmia.